Molt bé, i ara nosaltres sí que volem obrir un apartat diferent, un apartat que ens fa il·lusió quan ens el portes, Xavi, que és aquestes llegendes verd i negres, no? Aquestes llegendes del bàsquet, i avui parlem d'en Joan Canals. Sí, en Joan, i molta gent dirà, però en Joan Canals és en... Sí, és en Joanet, té 80 i molts anys, i per tant el que nosaltres farem i continuarem fent és anar a buscar i a cercar tota aquesta gent que ha fet gran el bàsquet a Badalona. Avui, en Joanet Canals. Una donzella de la costa de Llevant, a l'abrandar-se la llum clara en l'horitzó, sentia els somnis, les paraules... 4, 5, 6 anys vaig arribar a jugar i tal, però l'última temporada que ja teníem un gran equip, amb un entrenador que es deia Josep Maria Costa, d'aquí a Badalona, que precisament aquest és el que va implantar en aquest esport, diguéssim, tothom defensava en zones, no es coneixia la defensa individual, no es coneixia. I aquest tenia tractes amb gent d'Estats Units, de l'NBA i tal i qual, i va implantar en el Sant Josep la defensa individual, que és el primer equip que es vam posar a fer la defensa individual. Estàvem en el Sant Josep, es via el bar, i des d'allà hi havia unes finestres que miraves i veies el camp, no? Només érem dos jugadors, en Miquel Gras i jo. No va arribar ni l'entrenador ni cap dels jugadors aquests que venien de Barcelona i de Calella i tal i qual, perquè feia un dia que no es podia anar ni pel carrer. I nosaltres allà esperant que vinguessin. I en aquestes que va arribar aquest, el que era president de l'entitat, i aquest senyor va arribar i el primer que va fer va ser anar a mirar per allà, va veure totes les fosques, i va venir cap allà on estàvem nosaltres dos. I jo vaig pensar, bueno, ara ens vindrà i ens felicitarà, perquè vam dir, nois, va ser al revés. Va venir, què feu aquí? Oh, estem esperant que vinguin l'entrenador i els altres. Si tinguéssim una mica de mort al club, estaríeu allà tirant. Esclar, jo em vaig quedar i tal com això va fotre el camp. I jo llavors li vaig dir a en Miquel Gras, li vaig dir, Miquel, ja he plegat. Aquest jugador va passar a ser entrenador-jugador i es va buscar un ajudant que li fes els canvis i llavors ell li anava dient en aquest, treu en Canals, treu-lo. I llavors a mi em feia la punyeta i jo vaig quedar ja doncs bastant em fastiguejat doncs amb aquesta persona. Llavors, antes d'acabar la temporada, també vaig dir a la Junta si l'any que ve aquest jugador continua fent la tasca que està fent ara de jugador i entrenador, amb mi que no hi compteu, eh? Amb mi no hi compteu, perquè i tanmateix vaig marxar. I llavors va ser com vaig anar al Barça. Aquell temps al Barça jugàvem sota de la graderia, per dir-ho d'alguna forma, del camp de les Corts. En aquell, ja aquest temps, ja cobràvem una miqueta. Per exemple, jo puc dir que a mi em donaven 60.000 pessetes a l'any. El millor jugador de bàsquet per mi que hi he vist ha sigut el Nino Buscató, precisament. Millor que l'Epi, que l'Emiliano, que tota aquesta sèrie de jugadors que en aquells temps hi havia. El Buscató era aquell jugador amb aquella elasticitat i amb aquell tir i defensava. Jo estava en el Barça i llavors el Barça, el secretari de la secció del bàsquet, era un tal senyor, el senyor Palés. I aquest senyor tenia una empresa de farines, o sigui, com que ells tenien un forn de pa, el Nino feia de forner. Ell feia de forner durant el dia i tal. I durant la nit, també, com no jugava a bàsquet i tal. I llavors el senyor Palés era el que els servia, diguéssim, tot el gènere amb ells. Llavors, quan es va donar la feta aquesta de que ell els hi va clavar 38 punts a la penya, aquest, el senyor Palés, va venir amb mi i em va dir, diu, escolta, aquest Buscató que d'allò, home, és un criu i jo sé que ha de ser un gran jugador.
doncs mira, el anirem a buscar. I vam anar amb els seus pares i li van dir, escolti, el Barça voldríem que vingués a jugar el seu fill amb nosaltres. Com s'acabava l'entreno, veníem junts. Doncs ell es quedava i dormien allà, sopava, esclar, sopava, dormia en un quartet que teníem per ell solet, a les 6 s'aixecava i es posava el despertador, i, no a les 6, no, una mica abans de les 6, i mirava d'agafar el tren aquest que parava en aquí a Badalona i anava doncs, fins a Pineda. I en Jaume Serra em va venir a mi i em va dir això, què et sembla si féssim l'escola? Dic, estupendo. Dic, tu faràs el director. Vale. I això va ser l'any 1977. L'any 1977 va ser com va començar a funcionar l'escola de bàsquet. D'aquí va sortir, doncs, a veure, no gent pel primer equip només, perquè això és una cosa d'aquelles que no pots dir, ep, que anem a... però anem a fer gent que després siguin, doncs, no sé, un bon jugador de bàsquet. A l'hora de jugar teníem prohibit fer sones. Això de posar-se un aquí, un aquí, un aquí, un aquí, un allà, i pim-pam, pim-pam, estava totalment prohibit. Jaume Serra em va dir, escolta, tu portaràs el juvenil. Vale. Però llavors, a l'hora de dir que entrenava el juvenil, l'antic entrenador, esclar, va dir no, que aquest, el Villacampa, no serveix. No solament va ser ell, sinó que hi havia un petit comitè de tècnica d'allò que estaven d'acord amb aquesta cosa. Però jo vaig saltar i vaig dir, perdó, si jo vaig entrenar el juvenil, jo vull veure els jugadors. I el Villacampa també hi és, i també el vull veure. Però llavors vam fer precisament un partit d'entrenament i vam fer dos equips. Va venir d'entrenador un que jo els vaig aconsellar que el anessin a buscar, que era en Manel Comas. I com va venir Manel Comas, vam fer aquest partit per provar a veure els jugadors que tenien d'anar al primer equip i tal. Antes de començar el partit, jo vaig anar amb Manel Comas i li vaig dir, Manel, mira aquest nano, senyalant el Villacampa. Vam fer el partit i com es va acabar el partit, amb Manel Comas li vaig dir, què t'ha semblat aquest nano? Diu, què m'ha semblat? Aquest nano, l'any que ve, el primer equip. Així mateix. Els dos anys de júnior ja els hi pots escoltar. Diu, i a més, en aquest nano jugarà de base.